vete a merendar. Vete a merendar. Doncs pràcticament 3:45 de la tarda, mentre el Clapés fa cap al Teatre Poliorama a controlar les ovelles, nosaltres continuem des de la versió RAC1. Hablando de los dientes. Avui ens hem topat amb una efemèride, Mago Fèlix, molt curiosa, que ens ha transportat a un dels pitjors moments per la majoria de gent quan visitem la consulta d'un dentista, que és aquest que sona ara. Sí, mira aquí, ¿ves? Este diente de aquí se mueve. Me lo tiene que quitar. Pels que tenim aprensió, aquest so és terrible, No és del tot per això la perforació, tot i que també podria ser un dels moments pitjors, sinó que estem parlant del moment de l'anestèsia. Quan hi ha aquella punxadeta i totes les conseqüències, que és aquella boca tonta que se't queda amb la llengua fora. Hores. Perquè tal dia com avui, però de l'any 1846, l'anestèsia es va posar a prova, tal dia com avui la van provar, i com la van provar? Doncs ni més ni menys que amb l'extracció d'un queixal. Esclar. Van adormir una boca per treure un queixal per primera vegada. I segons diuen les cròniques, la va aplicar el propi descobridor de l'anestèsia, el doctor Thomas Morton, que a més era odontòleg de professió, aquest senyor. Com acostuma a passar en aquests casos, això sempre és igual, els col·legues van dir que això no aniria enlloc, que això de l'anestèsia s'acabaria en 3 dies, es va fer una demostració pública, però la cosa va funcionar. Des de l'odontòleg Thomas Morton fins avui ha plogut força, i les tècniques han canviat molt, però la visita al dentista i aquest moment en concret de l'anestèsia ens continuen provocant, i em poso jo al davant, moments d'autèntic pànic. En un article publicat en una web especialitzada d'odontologia es parla precisament de l'anomenada odontofòbia i quines són les noves tècniques perquè no patim tant quan anem al dentista. Sé que la meva dentista m'escolta, ara explicarem algunes tècniques que no sé per quina raó la meva dentista no ha aplicat encara a la seva consulta. A veure si els que ens escolteu, aquestes noves tècniques per passar-ho pitjor us les han provat o no. D'entrada en parlarem amb el doctor Antoni Gómez Jiménez, que és president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Doctor Gómez, bona tarda. Bona tarda. A veure, en quin nivell tenim l'odontofòbia actualment, si és una cosa de present, de passat o de futur? Perquè crec que són molts els que encara ens fa pànic anar al dentista. Bueno, és una cosa malauradament de present, però jo crec que està fonamentada en el passat. I normalment, aquesta fòbia al dentista, dic normalment, és una autèntica excusa. És a dir, que curiosament és més emprada pels homes que per les dones, no? És a dir, a l'anar demorant... O sigui, els homes són més caguetes de dentista. Bueno, són més aprensius. Els homes en general tarden més a anar al metge, no? Jo diria, perdoni, doctor. No, ho dic perquè les estadístiques ho diuen, que els homes hi van quan ja estan més apurats que no pas les dones. Correcte. Els homes, diguéssim, podíem tenir... La Montse aplaudint sola a casa, se senti un aplaudiment. No, és que clar. Ho fem per no col·lapsar. Tinc raó. Digui, doctor, perdoni. Sí, que normalment aquesta por en el dentista o aquesta fòbia en el dentista actualment podríem dir que és una autèntica excusa. Avui en dia no està justificat el tenir por al dentista o fòbia al dentista perquè, com molt bé deies, des de fa anys ja tenim anestèsies i tenim tècniques anestèsiques i emprem tècniques anestèsiques que abans hem de pensar que fa 40 anys això no s'ensenyava a la universitat, no s'ensenyava al dentista com s'havia de punxar. Vostè vol dir que la gent que té fòbia vol dir que ha tingut potser en el seu moment un mal record d'una mala punxada, una mala extracció, el que sigui. O ho fan servir literalment com una excusa o bé va fonamentat en alguna experiència posttraumàtica que hagi tingut en el passat. Però és el que deia, l'odontologia, com a totes les ciències, ha anat avançant moltíssim i avui en dia les tècniques, les tecnologies que tenim, el propi maneig de la conducta, que això és fonamental, és a dir, el saber tractar el pacient, l'explicar-li tot al pacient... Sí, jo li dono la raó, doctor, però a mi de vegades m'ho expliquen del dret i del revés i em fa mal igual, de vegades, passa això... Al final són topicazos, jo crec. No, escolti'm, no, tòpics no, que a mi em fa mal, quan vinc, depèn del dia, No, ja li puc parlar jo en primera persona. Com jo sempre els dic als meus pacients, si en algun moment et faig mal, no tornis, marxa, canvia de dentista. Avui en dia no està justificat a l'haver de patir el dentista. Una altra cosa és que sigui
divertit en el dentista. Ja. Això és un altre tema. No, això crec que no ho aconseguiran, Ni disfressats de pallassos no hi haurà manera d'aconseguir-ho. No, té raó, em sembla una bona reflexió. Escolti'm, ens ocupa el tema de l'anestèsia, perquè per això hem vingut a parar aquí. En un article publicat en una web especialitzada d'odontologia s'expliquen noves tècniques que ens poden ajudar a passar-ho una miqueta millor al dentista. Me les ha explicat aquest matí el doctor Alfonso Oteo, que firma aquest article. Si li sembla, anem a escoltar alguna d'aquestes tècniques, algunes relacionades amb l'anestèsia, i veiem si la cosa evoluciona molt poc o en quin punt estem. Sobretot, Montse, per exemple, el doctor Alfonso Oteo m'ha parlat a l'inici d'aquesta diferència entre homes i dones. La verdad que los pacientes es bastante habitual que nos digan que tienen pánico al dentista. Es un comentario o una comparativa bastante habitual que nos hacen, sobre todo las mujeres, prefiero el ginecólogo al dentista. Y sí que sigue habiendo todavía mucha gente, sobre todo de edades adultas, que te diría a partir de 50, 60 años, que antiguamente pues recibían tratamientos a lo mejor más extractivos, no había una cultura odontológica tan preventiva y tan de tratamiento, sino que pues, había una caries y le extraían la muela, y poco más hacían los dentistas antiguos que pues, tienen recuerdos malos de su infancia. Aquí coincideixen, doctor, amb el diagnòstic. L'altra pregunta, Montse, ja te la trasllado. Ginecòleg o dentista? Escolta, a veure, el dentista et posa anestèsia per si t'ha de fer un empast o una endodòncia o si t'ha d'arrencar. Els ginecòlegs no posen anestèsia. Ja m'ho has dit tot, no vols dir? No, depèn del dia que tinguis. Si estàs relaxada no passa res. Bueno, parlem de les tècniques de sedació. Quan ens adormen, doctor, exactament allà què està passant? Què ens estan posant? Què em pot explicar? Bàsicament nosaltres fem servir anestèsia locoregional, que es diu. És a dir, és una anestèsia molt localitzada que adorm només una zona dels teixits tous, el llavi, les genives, a vegades part de la llengua, segons en quines zones treballem, i és una anestèsia que treballa en una àrea molt concreta. Això ens permet fer tot tipus de tractament, des d'una extracció a una obturació, a una endodòncia, a la col·locació dels implants, és a dir, l'anestèsia que fem servir normalment, pràcticament totes les vegades, és una anestèsia així local regional, que es diu, és una zona concreta i no es fa un bloqueig d'un nervi. Ja, dic molt local, però llavors et queda la boca molt tonta, Bueno, la llengua molta estona, Sí, la galta. No s'ha avançat en aquest tema? Estem parlant, en els darrers anys tenim estris que ens ajuden potser a fer una injecció més pausada, és a dir, a tenir-la controlada mecànicament, no només per la pressió que fem nosaltres a la nostra xeringa, sinó que vingui controlada mecànicament. Això, és un avantatge més, és un estri més que tenim, però insisteixo, les tècniques d'anestèsia que emprem habitualment són molt, molt, molt poc molestes, com deia, és a dir, anar al dentista ja m'agradaria que fos divertit, però el que no ha de ser segur és dolorós. Sí, però permeti'm, doctor, l'anestèsia vostès la posen i llavors diuen, esperem una miqueta que s'adormi tot una miqueta. Diuen, esperem 5 minuts, et quedes sol allà, que és una cosa que sempre m'ha fet molta por. Doncs estàs de sort, perquè a vegades esperen com a molt un minut i comencen a treballar que encara et fa mal i dius, escolti'm, esperis una mica més perquè després, quan vagi cap a casa no podré ni dinar perquè tindré la boca torta i en canvi vostè m'està fent mal traient-me tota la raó. En què quedem, doctor? 5 o 1 o quan hem d'esperar? Per què no esperen una mica més? El que sí és cert és que la sensació del pacient és més gran, aquesta sensació d'anestèsia, precisament quan marxa del gabinet, quan marxa de la clínica, perquè aquestes anestèsies que fem servir, dic, la gran majoria, són d'una durada mitja, és a dir, entre 2 i 3 hores és normalment l'habitual anestèsic que fem servir. Llavors, clar, en els primers moments el pacient no té aquesta sensació, comença a tenir aquesta sensació, però després és encara més exagerada, com sempre s'explica als pacients. És a dir, el primer que s'adorm són els teixits tous, és a dir, el primer que notem que s'adorm és el llavi, i l'últim que desperta, és a dir, allò que estarem esperant per no mossegar-nos i fer-nos una queixalada, també seran els teixits tous, és a dir, també notarem el llavi. Quan tenim recuperat el teixit tou ja podem fer. A veure, anem a parlar de noves maneres de sedació, a veure si ens poden ajudar una miqueta. Comencem pel concepte de punxada, que només explicar-ho ja fa una miqueta de mal. Bueno, però a vegades te posen un cotonet amb una mica o un spray d'anestèsia. Sí, l'espray que te atonta una mica. A veure, la punxada. Nosotros empleamos una máquina que se llama anestesia sin dolor, One STA,
que lo que hace es realmente no es la típica jeringa que utilizamos también, o sea, que toda clínica dental tiene. Esto es una bomba de perfusión en la que lo que hacemos primero es apoyar la aguja sobre la encía y liberar, cada segundo se libera una gotita de anestesia. Esta gotita de anestesia durante 4 o 5 segundos produce una preanestesia de la zona que hace que ya cuando introducimos la aguja en el tejido, ese pinchacito no molesta. Bueno, a priori em sembla bé, doctor. Això és el que estan fent ara? Sí, bueno, és una màquina que ja tenim des de fa uns quants anys. La veritat és que el seu ús no és molt extens perquè realment, com deia, la gran majoria de pacients amb un maneig correcte de la conducta, amb les explicacions oportunes, no necessitem aquest tipus d'aparell. Jo li puc dir concretament que jo no me l'he comprat, no l'he utilitzat mai. Porto 25 anys treballant de dentista i no m'ha fet falta. No, per això li deia, perquè la meva dentista, això que estem explicant... No ho té, no ho té. La meva tampoc. Bueno, y ahora anem per la gota que cau. Cuando se introduce la anestesia dentro del tejido, la anestesia es un líquido que ocupa un espacio y crea una presión dentro del tejido. Entonces, si introduces la anestesia muy rápido, como puede ser con una jeringa con el dedo, pues ese líquido entrando en el tejido duele. Entonces lo que hace esta máquina es perfundir la anestesia gota a gota. Te permite ir introduciendo anestesia gota a gota de tal forma que se va expandiendo lentamente y el paciente no nota dolor en absoluto. Per tant, la clau, doctor, és entrar l'anestèsia mica en mica perquè no faci tan mal, m'ha semblat entendre? Sí, bàsicament és que una punxada és molt sensible a la tècnica. Què vol dir? Ara tots estem molt acostumats a haver rebut com a mínim un parell de punxades per les vacunes, no? I hem trobat gent que et diu que no s'ha enterat de res, i hem trobat gent que diu que ho ha notat una miqueta, a l'altre que li ha molestat una mica. És a dir, és molt sensible a la tècnica, depèn molt de les mans de qui està fent aquesta punxada. I amb l'anestèsia odontològica passa el mateix. Les presses en res són bones i, evidentment, per anestesiar un pacient tampoc serà una cosa molt bona anar ràpid o intentar injectar el líquid amb més velocitat. Aquest aparell el que permet és controlar aquesta velocitat que tu vas injectant el líquid. És una ajuda, però insisteixo, no és d'ús obligatori. Ni d'ús general, m'està dient. Ni d'ús general tampoc. Fixeu-vos la sedació, que això sí que m'ha cridat l'atenció. También contamos con máquinas de sedación consciente con óxido nitroso, que mucha gente habrá visto, típico de las películas americanas, hay algunas bastante conocidas donde se ve. El paciente lo que nota es una sensación de relajación, una sensación de bienestar, lo que decía antes, como el buen rollo, y no solo eso, no solo produce una sensación de relajación, sino que también tiene un pequeño efecto analgésico que para determinados tratamientos para los que es necesario realizar o colocar anestesia, como es, por ejemplo, la gente que tiene mucha sensibilidad a la hora de hacerse una limpieza dental, gente que tiene raíz expuesta o que tiene periodontitis y tiene raíz expuesta, y eso a la hora de realizar un mantenimiento, una profilaxis dental, el paciente lo pasa muy mal y antiguamente pues teníamos que poner anestesia para que el paciente no sufriera, pues ahora no solo tiene con esta sedación consciente, que consiste en una mascarilla que introduce en el organismo óxido nitroso y oxígeno. Entonces el paciente simplemente respira por la mascarilla y le produce esa relajación y además ese estado de analgesia que hace que no sea necesario poner anestesia para determinados tratamientos, por ejemplo, una limpieza en la gente que tiene mucha hipersensibilidad dentinaria. Me molesta un poquito, que quiero estar un poquito más colocado, pues lo subes un poquito. Que de repente dice, pues igual estoy demasiado, pues se lo bajas y a los 2 segundos el paciente está como si nada, pero en ningún momento el paciente pierde la consciencia y en ningún momento el paciente está fuera de sí. Esto también es una sensación de relajación y es un poco la combinación de esa sensación de relajación que además tiene un cierto efecto que hace amnésico, que hace que el tratamiento pase mucho más rápido. Cuando terminas el tratamiento y te dices, bueno, hemos estado 10 minutos. No, hemos estado 40 minutos. Jo, perdoneu, només hi veig avantatges. T'oblides que has anat al dentista i la mar de roig. Jo vull això. I també es fa servir a vegades quan tens contraccions. Abans de parir, també a vegades aquest gas també es fa servir. Jo també ho feia servir, injecció d'anestèsia a la llengua, i la gent no notava el gust dels plats i res. Molt ben pensat. Doctor, què em pot dir d'això, d'aquest gas, d'aquest òxid? Bueno, l'òxid nitrós, o gas de la risa, o el gas hilarante, realment és una eina que tenim més de molta utilitat, sobretot
en casos, per exemple, d'odontopediatria, en casos on hem de tractar nens. Però també s'ha de dir que l'estat espanyol no té molta tradició. I entre temes burocràtics, a l'hora de tenir controlat els gasos, qui administra aquest tipus de gasos, hi ha una sèrie de temes burocràtics que fa que no sigui tan fàcil. I sí que és cert, com deia el meu company, el doctor Teo, que als Estats Units, per exemple, està molt estès, al Regne Unit també està molt estès, i moltes de les pràctiques odontològiques pràcticament de manera sistemàtica es fa servir l'òxid nitrós per confort del pacient. Nosaltres, per exemple, portem ja un parell d'anys treballant amb el Departament de Salut per veure si podem tenir més facilitat per incorporar aquesta terapèutica i millorar l'atenció dels nostres pacients. Aquí som 3 o 4 que firmaríem, doctors, que falta firmes, escolti'm. I acabaríem amb un últim concepte que ja fa temps que hi penso, i no entenc per què no està més extès, que és aquest. Tiempo pasa más rápido para ellos, están relajados y no les duele en absoluto. Y además, no solo que no les duela, sino que evitas el tener que mandar a un paciente a su casa 2-3 horas con media boca dormida, con toda la boca dormida, que es una sensación muy desagradable, porque simplemente con el óxido le evitamos esa sensibilidad y según terminamos le dejamos 5 minutos, le quitamos el óxido nitroso, le dejamos 5 minutos con oxígeno para que los pulmones se limpian y se va andando como ha entrado, sin ningún tipo de problema. Son unas gafas como las de realidad virtual, pero mucho más pequeñas, porque si no, no nos permitirían trabajar. Para que te das una idea, hay diferentes modelos, yo conozco 2 por lo menos. Las que yo tengo son unas que son como de realidad virtual, pero un poco más pequeñas, que van enganchadas a un dispositivo tipo iPod o un iPad o un teléfono que tú puedes desde ahí poner un YouTube, o puedes ponerte una película, o puedes poner lo que quieras. Sí. Y luego hay otras que son tipo las gafas de Google, que también te permiten... estas primeras que yo te digo, el paciente no ve nada. Digamos que está cerrado y está en su película cerrada. Las de Google son gafas transparentes que te permiten igual estar conectado a YouTube, a leer el periódico, a lo que quieras. A la vez puedes ver el exterior porque son transparentes, pero tú en esos cristales puedes ir viendo internet y ir distrayéndote con lo que quieras. Doctor, estem a punt de convertir-ho això en una experiència de plaer total. Una miqueta de gas de la risa. Sí. I les ulleres de les pel·lícules. Home, és que a veure, jo sempre ho he pensat, estàs tota l'estona de cara a l'aire. Això es podia fer al sostre, però si no vols fer-ho al sostre perquè és complicat. Això de les ulleres com ho tenim? Bueno, ja fa uns anys que van sortir. És una manera d'entreteniment del propi pacient. Pot contribuir també a relaxar. Hem de pensar que nosaltres a la clínica dental, a part del que deia les tècniques, l'anestèsia, els estris que fem servir, el material, també tenim unes altres eines que són interessants, com per exemple pot ser l'aromateràpia. Hi ha molta gent que quan arriba a la clínica del dentista només sent l'olor de dentista i es posa nerviosa. Això sí. Podríem fer servir l'aromateràpia. Podria fer servir també la cromoteràpia, no? És a dir, els colors en els que estan les parets de la clínica o el sostre de la clínica que es passa mirant el pacient, o bé implementar algun sistema audiovisual perquè el pacient pugui estar entretingut. O també la musicoteràpia, no? No, les ulleres. Doctor, les ulleres. Anem de cara a les ulleres. L'única cosa que he de dir de les ulleres és que, per exemple, en l'època que estem vivint amb la Covid i la pandèmia, la veritat és que les normes higièniques no seria el sistema més, diguéssim, més adequat per fer-ho servir ara, no? Perquè són ulleres que a més s'han de compartir, que poden estar impregnades d'aerosols quan treballem, és a dir, ara per ara no seria el millor sistema per entretenir el pacient. Molt bé, doctor, doncs aquestes són algunes de les novetats o no, segons el criteri de cadascú, del món de l'anestèsia i de l'odontologia, que és un món molt interessant, a veure si al final aconseguim que també sigui un plaer anar-hi. Difícil ho veig, però vaja. Si em permets, només per fer un apunt final, el més important, com deia, a part de totes aquestes coses que podem afegir als tractaments odontològics, és el maneig de la conducta. La relació dentista-pacient es basa en la confiança. Per tant, un dentista de confiança farà tot el que sigui perquè el pacient tingui un tractament més fàcil i més còmode. Un dentista que es preocupa pel seu pacient i li explica al seu pacient tot el que calgui és el millor coaching de la por que pot haver-hi. Bueno, jo vull les ulleres. Bueno, sí, ha quedat clar que vol les ulleres. Doctor Gómez, moltíssimes gràcies, un plaer.